Fondo Chicago. Chicago, 6 de la tarda. Concert a nit a les arts! Però grava-ho! Grava! El té! Hòstia, boníssim. Recorda com torna d'arribar. Hòstia. És com un gat. Si tu pots posar en un pam de terra i sempre s'aixeca, mira. No m'ha xutat. Agafa pel cos, va, aquí. Però més suau. Hòstia! Marta, Marta! I així és com assagen els amics de les arts. Ja, farem despegue.